clar, és que estàveu explicant que al final tot això és una qüestió de poder, així de simple. I el poder, en aquest cas, és un estat i la coacció que té tot el seu sistema de coacció per a obligar-te a l'ús del castellà, no? Vull dir, perquè, clar, a mi m'ha fet gràcia, per exemple, que varen traure en TV3, varen fer-li una entrevista a una portaveu de l'empresa en què negava que l'acomiadament haguera sigut per parlar el català, quan està negre sobre blanc. Vull dir que a mi això també me fa... Vull dir, penseu en tots els casos, vull dir que estan en grisos, poden ser més foscos però no deixen de ser grisos, que l'única diferència que hi ha respecte a aquest cas és la sinceritat. Però que fins i tot així, posant-ho negre sobre blanc de manera tan clara, encara ho tens d'esta manera, i el que estàveu comentant, vull dir, és que és en aquest sentit, imagineu-vos la quantitat de vegades que passa, no? I que el que imposa és per exemple, Plataforma per la Llengua en el País Valencià envia notes de premsa cada vegada que denuncia un cas, no? Que quan es denuncia un cas és en la punta de l'iceberg, perquè ningú vol tindre problemes, no? I així estàs... Primer, ningú vol tindre problemes, què fa? Parla en castellà. Si parles en valencià ja en algun moment pots tindre algun problema, i si ja l'últim punt del problema ja és directament, no?, anar a muntar vull dir, a fer l'activisme per a denunciar el cas, no? Però aleshores, en aquest sentit, Plataforma per la Llengua envia notes de premsa que sistemàticament són replicades en l'edició valenciana de l'ABC, tota mena de subvencions, etc., que són replicades, copiades, enganxades, traduïdes al castellà, amb un titular que és el contrari. O sigui, denunciado un médico por hablar castellano, per exemple. Un cas. Us poso un cas. Tal qual. Vull dir, per això sistemàticament busqueu-ho, busqueu-ho i veureu. Totes les notes de premsa de Plataforma per la Llengua sistemàticament són així. Telefona una persona al metge, per favor, tal no sé què, oye, bonita, o me hablas en castellano o no te atiendo. I, doncs mira, tal no sé, penja. ¿Vale? Se fa la denúncia, tot el rotllo, médico denunciada por hablar castellano. No? Vull dir, aquests casos. I, de fet, jo ahir vos faig una precisió. Vull dir, este cas, vos faig una matisació, vull fer-vos una matisació. Este cas no ha sigut un escàndol a Madrid per circumstàncies diverses. Podria haver sigut un escàndol a Madrid. Ha passat moltes altres vegades, però en el qual, no ho dubteu, l'agressora seria la treballadora acomiadada, no ho dubteu. Perquè per a l'extrem de canviar la realitat i fer que la nit és el dia i el negre és el blanc, vull dir, els mitjans de comunicació espanyols jo crec que no tenen rival al món.